música i xocolata. Aquesta combinació ha estat el plat fort de la celebració del dimecres de cendra que s'ha fet al Parc de la Ciutadella, amenitzada per Caramanxell de Magòria, ambaixador del rei Carnestoltes i els seus saltimbanquis. La reina de la Quaresma, o sigui la vella Quaresma, està a punt d'arribar. Arribarà amb les seves set cames, amb les seves arengades i amb les seves sardines penjades. Alumnes i professors de diverses escoles de la ciutat, a més de famílies i curiosos, s'han acostat a la festa celebrada al costat de la gran cascada de la Ciutadella. Tots han gaudit de la música de les bandes de tercer, quart, cinquè i sisè de primària de l'Escola de la Concepció i han pogut prendre un bon tall de coca amb xocolata calenta. Hem anat aquí per venir a tomar-nos la xocolatada i a veure aquestes coses tan boniques que han preparat. Hem ballat i també els de les altres escoles han cantat. Res, hem vingut a acomiadar el Carnestoltes una mica, sentir a donar suport a les Big Bands de l'Escola Concepció i bé, sobretot això, a dia adéu al Carnestoltes, que porten tota la setmana disfressant-se i amb això. Aquest dia marca el final de la disbauxa del Carnestoltes i dona pas a la vella Quaresma amb les seves set cames, una per cada setmana fins al diumenge de Pasqua. Abans, però, encara queden coses a celebrar. Enterrarem la sardina! Visca el Carnestoltes! Sí!